dia és un centre de defensa de drets humans que treballa per la protecció de la ciutadania davant la violència institucional i una de les nostres principals àmbits d'actuació són les migracions. Amb els diners de Casa Nostra, Casa Vostra, el que farem serà un informe audiovisual de drets humans sobre la situació que pateixen les persones migrants al moment que surten per vies marítimes per accedir a l'estat espanyol, a la frontera sud, que seria Canàries, Andalusia, Múrcia i a Mallorca. Amb això volem visibilitzar com es rescata les persones, com estem intentant o no evitar que la gent mori al mar i després què passa quan arriben, per què acaben als centres d'internament, quines altres possibilitats hi haurien i com es podria fer d'una altra manera. Amb aquest informe el que volem és sensibilitzar a la població i després anar al Congrés dels Diputats per fomentar canvis en aquestes situacions en concret i sobretot el que volem és visibilitzar que es pot fer un canvi de paradigma en polítiques públiques i que podem construir unes polítiques públiques migratòries que respectin els drets humans i no els vulnerin com s'està fent ara.